Hola, bon dia. Anem per una altra recepta. Avui farem una fideuà. I la recepta d'avui va dedicada a un crac, que es diu Eric, que fa part del grup de Vimountain. Vimountain és el grup d'esquí on treballa el Marc, on tinc un bon amic. El Marc, el meu fill, penja aquests vídeos en el grup d'entrenadors del Vimountain i sovint em dona feedback i sempre em parla de l'Eric. Papa, que diu l'Eric que t'has de comprar un micro. Mira, Eric. Veus? Ja estic enxupat. Tecnologia Bluetooth, eh? Papa, que diu l'Eric que el rap és molt car. Vale. Papa, que diu l'Eric que els sensors són molt cars. Bueno, però fem recetes de pollastres. Bueno, Eric, que va per tu aquest vídeo, vale? Espero que t'agradi molt i que aviat puguem tot aviat. Ens queda tot l'estiu, tota la tardor, però que passi ràpid, aviat nevi i puguem dur bestiar. Vinga, anem per feina. Us presento els ingredients. Per fer aquesta fideuà necessitem fideus. Els fideus que jo faig servir són gallo, número 2, senzill, de català. Fumet, avui us presento aquest fumet de roses. Una abraçada molt forta al tiet Jesús, eh? Pescador de roses, que ha tants anys i tants anys ha pescat i ha fet possible que es fessin aquests i d'altres molts fumets a casa de molta gent. Mitja dotzena de gambes. Eric, són d'aquelles del Caprabo, vull ultracongelades, res barat, això no pateixis, eh? Dues sèpies de platja. Hem demanat que no ens posessin la tinta, però sí la melsa. La melsa la tirarem quan aboquem el caldo, que li dona molt de gustet, eh? I una mica d'all per rosejar els fideus, i també all i oli per fer la ioli, perquè una fideuà sense ioli no és res, vale? Doncs vinga, som-hi. Doncs anem per feina. El primer que farem és tallar aquesta sèpia. Posarem la sèpia a quadradets, eh? I més o menys talls que després siguin una mossegada, eh? Així, sempre és més bona la sèpia de platja, també hi ha l'altra, la blanca, però jo us recomano la sèpia de platja, és més gustosa, està més bona. I això, demaneu el cos, demaneu les potes, demaneu la melsa, o hi ha qui li diu la salsa, és igual. Val? Sí, això. Vinga, un pelat. Vinga, doncs així anem tallant tota la... Molt bé, tenim la sèpia talladeta. Anem a començar, eh? I anem màquina, el gas. Aquí deixo un casso també preparat perquè ara tiraré també el caldo perquè el tinguem aquí calentet per quan arribi el moment d'incorporar-ho. Però de moment anem a fregir la sèpia. Una mica d'oli. La sèpia ens saltarà molt. Necessitarem per anar bé una tapa, eh? Perquè la sèpia salta. La melsa la guardem per després, eh? Per quan afegirem el caldo. Això posem des d'aquí. Ah, quina olor tan bona. Ara el que faig mentre s'acaba de fer la sèpia és les gambes les pelarem. Per un costat separaré els caps. Els caps m'interessen molt perquè ara els passarem per la paella també, que deixaran gust, eh? Vale? I després aquestes gambetes també les pelarem i les posarem a la fideuà ja netes per fer una fideuà tipus senyoret, eh? Que es mengi només amb els coberts i no calgui embrutar-se el dit. Val? Si voleu posar les gambes senceres, tampoc cap problema, eh? Però, bueno, jo tinc aquesta manera de fer. Ara faré... Treuré el suc dels caps de les gambes i després marcaré les gambes un cop pelades. Vale? Molt bé. Ara, per saber el caldo que necessitaré, per fer la fideuà, necessitem caldo al mateix volum que els fideus. El que he fet és posar els fideus en aquest got de medir, m'arriba a 300 mil·lilitres, ja sé el volum que em fa, els torno a puesto i llavors el que faré és remenir molt bé perquè està baix, agafar el mateix 300 mil·lilitres de caldo. Mira, doncs, ja està.
Aquí. Sí. Doncs aquest és el caldo que necessitarem avui. I el deixo aquí, amb un gas fluixet, però que ja vagi agafant temperatura, per abocar-lo quan sigui el moment. Vinga, això ja ho tindríem, també. Vale. Doncs això, mireu, quina pinta fa més maca. Ja està roquet, ja està maco. Anem per treure-ho. I ja tenim la sèpiga, eh? La sèpiga ja ha deixat gust aquí, en aquest oli. Perfecte. Vinga, llavors, ara anem per als caps de les gambes. Bé, i les ajudem una mica a que treguin tot aquest suc. Tot aquest suc que tenen aquí, veieu? I tot això serà substància, eh, per la nostra fideuà. Això necessita poquet gas, eh, ara. Doncs ja hem tret el suquet dels caps d'aquestes gambes. Les recollim, guardem els caps. Els caps no ens diran res. Si es queden quatre bigotis per aquí, no passa res. Cap problema, això, a banda que estarà bo, farà molt mariner. I ara marquem un palet molt poc, eh? Les gambes aviat estan fetes. Les marquem una mica per una banda i per una altra. I molt aviat ho tindrem. Doncs ja ho tindríem, això també, eh? Ja tenim les gambes marcades. Això només necessita un sospir. A més, després s'acabaran de coure amb el brou, fent xup-xup. O sigui que res, és això, un marcatge, eh? I ara ja anirem per preparar els alls i rossejar els fideus. Això no ho hem de fer. Bueno, com podeu veure, aquí hem tallat l'all a llàmines, un parell d'alls ben macos. I ara anem aquí, amb aquest oli que hi ha aquí, que queda encara, doncs a fregir una miqueta aquests alls, eh? Que agafin, que li passin gust a l'oli, que agafin el gust del peix. Vale? I quan els alls es comencin a enrossir-se, doncs rossejarem els fideus. 5 minuts, no encara. Veieu que el caldo ha desaparegut, que ja ve. Doncs ara li poso les gambes i la miqueta de caldo que hagi quedat per aquí baix, també. Vale? Perquè ara ja amb la mica d'escalfor aquesta que queda aquí, ja es faran bé aquestes gambes. I res, això li queden un parell de minuts i acabarà l'oli i estarem a punt. Feu gana, eh? Vinga, tenim aquests alls ben duradets. Doncs ara anem a tirar els fideus i a rossejar-los. Els fregim una mica amb aquest oli que ens queda aquí. Aquest oli ja té el gust de la sèpia que hem fregit, té el gust dels caps de les gambes, ara té el gust que li ha transferit l'all. Doncs amb aquest oli tan sabrós, rossegem els fideus, els fregim pràcticament, eh? Pràcticament i realment. I cap problema, els podem deixar una estona, si alguns es tornen negres perquè es comencen a torrar-se, cap problema, això us ho trobeu a les fideuàs quan aneu pels postos, veieu més d'una vegada fideus negres, és aquest procés d'aquí que s'han rossejat molt, s'han fregit molt. La fideuà és un menjar relativament modern. Jo ja tinc una edat i recordo quan es va començar a fer fideuàs a nivell popular de la gent. És un plat antic dels mariners, pel que jo sé, però s'ha incorporat fa poc temps. I els mariners la menjaven al revés, i a més menjaven el peix. A alguns llocs sé de Palamós que encara es pot menjar una fideuà a l'antigua usanza. Què vol dir l'antigua usanza? Doncs que primer menges el peix que han fet servir per fer una mica de caldo, el peix que no és tan maco, que no és tan bo, perquè els pescadors el peix és per vendre, per guanyar-se la vida, però també han de menjar. Llavors, del peix que no és tan maco feien una mica de caldo, començaven, quan en tenien el dolor fet, el fumet fet, començaven a menjar-se el peix que havien bullit i mentre es menjaven el peix feien quatre fideus amb aquell caldo bullit. El peix era la proteïna i la pasta era el que els donava la força.
Els restaurants han agafat la moda de fer la fideuà amb fideus molt fins perquè així gasten menys caldo. Però els mariners, jo sé de sense certa que no, que ells menjaven fideus gruixuts perquè la feina de pescador és molt dura i necessitaven alimentar-se bé. Llavors, ells primer menjaven el peix amb el que havien fet el caldo i després menjaven els fideus per atipar-se, perquè havien de treballar o no. Doncs vinga, això ja ho tindríem. Ara aquí també puc posar la sèpia ja, que també hi ha de transferir gust, vale? Li dono una empenta al gas perquè ara ja l'he de menester. Les gambes les posaré només al final perquè amb un sospir estan fetes, que no estiguin massa fetes. Val? Doncs això ja tenim els fideus rosos, ben rosos, ben macos, no patiu pena per això, no passis pena, com diuen a Mallorca, a Casillas. I ara el caldo va cap a dintre, vale? Mireu. I ara això, 10 minuts, potser ni arriba, el temps que trigui a veure's el caldo, ja estarà fet, vale? No ho he dit abans, jo he tirat, són dos, jo he tirat 200 grams de fideus, que és una bona ració, 100 grams per persona, entre 80 i 100, depèn de la gana que tingueu, si hi ha primer, si hi ha segon, si hi ha pica-pica i fideuà. Nosaltres avui farem pica-pica i fideuà, doncs per això he fet 100 grams per persona, una mica més, no? Això ho deixeu ara aquí a foc una mica viu, i res, en 5 o 10 minuts, el que trigui a veure's el caldo, això ja estarà fet i boníssim. Una coseta, quan li faltin 2 minuts, quan ja comenci a desaparèixer el caldo, ja quedi ben poquet caldo, posem les gambes, que ja dèiem, un sospir estan fetes. Mentre, vaig a fer l'allioli. Ara ens veiem. M'oblidava d'una cosa ben important. Veieu que això ja va fent, la melsa de la sèpia. Val? Li tallo les potetes així una mica i aquesta melsa, això li dona un sabor impressionant. Eh? Això és or. Vale? Aquesta sèpia, aquestes eren dues sèpies petites, el que ha tingut el peixet aquesta setmana. Bueno, doncs dos melses, altres vegades és una sèpia més gran, el que sigui, no? Però aquest suquet, això és canela. Això és molt bo, tant per la fideuà com per l'arròs, com per la paella. Doncs vinga, ara ens veiem. Bé, doncs ja ho tenim això, hem fet l'allioli, mentrestant està aquí a punt i la fideuà també està fantàstica. Anem a emplatar-la. I farem bona cuenta d'ella. Vinga. S'ha d'agitar i que hi hagi gambes. Doncs, com us deia al principi, aquesta recepta d'avui anava per l'Eric i per la gent del B-Mountain, i si heu arribat fins aquí, doncs hi ha premi, perquè, escolta, Joan, Mary, si us sembla bé, quan comenceu a preparar la temporada vinent, doncs un dia ens trobem i fem una fideuà d'aquestes amb tota l'equip, eh? Tinc una paellera gran per 15-20, i si us està bé als jefes, la Mary i el Joan, doncs muntarem una fideuà al Mar Convida i farem una fideuà de colla, d'acord? Vinga, bon profit i que vagi de gust. Adéu!